Salvador Vendrell diu que la biografia de Joan Baldoví és un homenatge a tota una generació que va néixer en els anys 50 del segle passat, que va tindre la sort, o no, de poder estudiar a la universitat i que es va incorporar a la vida política des de posicions d'esquerres i de recuperació de la personalitat del nostre país. Una generació que, com diria Rafa Xambó, encara hagué de batallar contra les darreres flamerades del franquisme en nits clandestines de reunions, d'accions de carrer, assemblees, pamflets, pintades i fins i tot carreres davant de la policia. Res per a enorgullir-se ni presumir davant del personal. Senzillament ho van fer perquè no podien fer una altra cosa. Per a mi, personalment, una de les persones que millor ho representa és el nostre protagonista d'avui, Joan Baldoví. Si em permeteu, enfocaré aquesta primera part de la presentació des d'una perspectiva una miqueta personal. I és que recorde clarament quin dia vaig conèixer Joan Baldoví i estic segur que ell, encara que per la seva activitat haurà visitat 1000 llocs i haurà conegut a 1000 persones més que jo, és possible que també se'n recorde. Fa exactament 5 anys. Era l'any 2013 i feia només un any que jo m'havia afiliat a Compromís, en plena voràgine de la lluita per la defensa de l'educació pública a l'institut, a les escoles de la ciutat. I bé, corria un dissabte pel matí quan es va realitzar a Ontinyent la constitució del nostre col·lectiu de Compromís per la Vall d'Albaida, col·lectiu que avui tinc la responsabilitat de representar així. Un amic i jo havíem quedat que aniríem, però abans havíem quedat per esmorzar, per a variar, i la veritat és que es va allargar la cosa i se mos va fer una miqueta tard. Quan vàrem entrar en la sala on s'estava fent l'acte, Baldo estava acabant la seva intervenció i la va interrompre per a preguntar-nos si érem els dos xavals de l'institut els que s'havien quedat esperant. Jo, amb 16 anys encara, la veritat és que em vaig posar tot roig. I en acabar l'acte, Baldo, així com és ell, va vindre a saludar-nos i em va preguntar com em dient. Jo li vaig dir, jo soc Nico, de Nicolau. Perquè per variar, Nico, Kiko, com? I vaig dir, doncs Nico de Nicolau. I em va dir, el meu paisà, Nicolau Primitiu, de Sueca, deia una cèlebre cita que era treballar, persistir i esperar. I este és el punt on volia arribar en tota la historieta, no? Treballar, persistir i esperar. Són 3 verbs que es conjuguen al llarg del llibre que avui presentem ací. Una biografia política, la de Baldo, que és molt semblant a la de moltes de les persones que avui ens acompanyeu ací. Una història de remar a contracorrent durant molts anys en què, com va dir també la nostra companya i portaveu Àgueda Micó, no estàveu travessant el desert, sinó que l'estàveu llaurant. Llaurant per a construir el projecte que avui, juntament amb l'impuls de les noves generacions de valencianistes que ens hem incorporat, estem desenvolupant amb orgull, no sense obstacles, des del govern de la Generalitat, des del govern de nombrosos ajuntaments del país, des de la Diputació de València, el Congrés dels Diputats i fins i tot amb representació a l'Europarlament. Un projecte polític que, com tots els projectes que es volen exitosos, ha anat evolucionant i a més ha de seguir fent-ho. Ha de seguir fent-ho de la mà de la societat a la qual aspirem a representar i a defensar. Perquè encara que passar de denunciar a enunciar, que passar de la resistència a l'hegemonia siga una de les coses més complicades en política, més encara per a un moviment tan silenciat, tan atacat i fins i tot tan humiliat com el nostre, hem de fer un esforç i hem de ser capaços d'analitzar adequadament les coses, de reivindicar un país de la raó front a un país de l'emoció al qual ens volen portar. Ho hem de fer des d'un prisma realista, que ens permeta donar les millors solucions als problemes de la societat i de les persones i les millors respostes als reptes que se'ns plantegen. D'això parlava Baldo esta setmana en una entrevista per a VilaWeb, que la veritat és que va estar bastant interessant. I deia que de ben jove me n'adone que des de determinades posicions en el meu poble no avançàvem. És un procés personal. Veus que t'has d'acostar a la gent, que has de ser com la gent, si realment vols influir i canviar alguna cosa en el teu poble. Que tu pots caminar 20 passes o 30 davant de la gent perquè hem d'estirar per a que hi hagi progrés en la nostra societat, però un polític no pot limitar-se a acontentar allò que hi ha. Malgrat tot, no pot anar 1000 passos per davant de la societat a la qual vol representar. I per això van fundar una falla, van fundar un grup de danses, van fundar un centre excursionista, perquè la gent veja
que els valencianistes no es mengem a ningú. Personalment pense que aquesta reflexió és bastant encertada i que a més ha tingut la seva demostració empírica, perquè després d'alguns xicotets fracassos per haver d'entrar a l'Ajuntament de Sueca, aquest canvi d'estratègia municipal va fer que Baldo assolira, junt amb el seu equip, l'alcaldia del seu poble i poguera començar a fer realitat somnis que podreu trobar, si així ho desitgeu, en una cançó que li va fer un grup de gent de Sueca en suport a la seva candidatura a la reelecció com a alcalde. És aquella que diu: Baldo, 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 Baldoví, tu tindràs que repetir... Està en YouTube, si voleu la podeu buscar. És graciosa. Una experiència, la de la política municipal, que sens dubte ha forjat el seu tarannà, humil, sincer i sobretot amable i respectuós també amb la gent que pensa diferent que nosaltres. Però la fita més important de la seva carrera política, i probablement sense la qual avui no estaria així amb nosaltres en la presentació d'aquest llibre, és la d'haver aconseguit ser el primer diputat valencianista d'esquerres des de temps de la Segona República. Des de l'any 2011, Baldo és la nostra veu a Madrid. Ha aconseguit posicionar els problemes i les reivindicacions del País Valencià com el finançament just o les inversions justes a la política estatal. Però a més, i igualment important, és també un líder per a molta altra gent que viu a la resta de l'Estat i que durant massa temps s'ha trobat òrfena d'una opció política que defensara valors tan universals com la lluita contra la corrupció i la defensa de l'ètica pública, el rescat de les persones front al rescat de la banca, l'impuls d'una economia productiva i no especulativa, l'impuls de les energies renovables i del respecte pel nostre entorn natural i, en definitiva, valors que ens remeten a la preservació de valors tan bàsics com la dignitat humana, i que qualsevol persona treballadora pot compartir. I és que el nostre valencianisme, el que representa Joan Baldoví, es basa en situar les persones en el centre de la nostra actuació política i treballar per millorar el seu benestar i la seva vida diària. Perquè al cap i a la fi, com diu Lluís Llach en la seva cançó Jo hi soc si tu vols ser-hi, de res no en valen banderes que no ens facin d'abrigar i pel fred de la llarga espera del gran nom llibertat. Que sense tu no ens serveix cap senyera ardent, ni símbols ni gestes t'han de sotmetre perquè tu ets qui mou el vent. Per a mi és un plaer compartir amb Baldo i amb totes i tots vosaltres l'ambició per un futur més digne per a totes i tots i sobretot saber que al cap i a la fi estem així parlant d'una persona que per damunt de tot se sap persona. Se sap Baldo, un digne i humil mestre d'escola de Sueca que, com ell mateix diu, jo vaig ser un mal estudiant perquè m'apassionava la política. No anava a classe i sí a totes les assemblees. Afortunadament, després vaig fer uns altres estudis mentre treballava i això que tinc avui en dia. I avui, quan veig els xicons joves, sempre es dona el mateix consell. Primer acaba els estudis, busca't la vida laboral, no siga que et trobes als 35 anys que no tens res més i que hagis de matar per poder continuar en política i guanyar-te la vida. I he vist casos dramàtics. Per això és bo tindre una activitat laboral perquè et dona perspectiva i sobretot independència. Sempre he dit el que pense perquè sé que si s'acaba la política me'n vaig al pati amb els xiquets a fer educació física, que és una cosa que també m'apassiona. Jo puc dir que tinc l'honor de ser un d'aixos xicons joves, als que li ho ha dit, i sols puc dir així davant de totes i tots vosaltres que et farem cas, Baldo, i que com tu bé dius, quan toque regarem. Moltes gràcies a totes i tots.